Ei, què? Fas campana? Jo també, s'està molt bé a esta terrasseta. Escolta, em pots convidar a una birra? És que no porto ni un duro. Sí? Una birra! Perdona, tu qui ets? Che, com que qui soc? Llum. Soc jo? Ah, esclar. No sóc la Llum, sóc la Marta, la seva cosina. Hòstia! La cosina de la Llum. Ah. Hòstia, que fort, és que sou com dos gotes d'aigua. Increïble. Sí, sempre ens confonen. I tu com et dius? Jo sóc Carles, sóc company de pis de la teua cosina. Ostres, és de veres, que m'he autoconvidat. Tranquil. I tu, de què fas campana? Jo de periodisme. I tu? No, jo no estudio, treballo. Ah. Soc doble de mans. Com? Sí, quan una actriu té les mans molt lletges, em contracten per enregistrar les meves mans en els plans tancats. També faig publicitat de cremes, d'anells. Precioses. Sí. I on vius, tu? A Sabadell. Ah, Sabadell? Sí. Molt bé, Sabadell. I vius sola? No, no. Ah, no? No. Vius amb el teu nòvio? No. Jo no tinc nòvio. Ah? Jo esta vesprada anava a veure una obra de teatre d'uns amics. Si vols vindre, estarà molt bé. Per què no? Sí, estaria bé. Ei, què feu per aquí? Mira, perdre el temps. Sí, és clar, no sé per què pregunto. Et presente Pep. Per què em presentes la llum? No sóc la Llum, sóc la Marta, la seva cosina. Ah, hola. Hola. Que fort, sou com dues gotes d'aigua. Sí, sempre ens ho diuen. I és que fa por de tant que us assembleu. Sí, no ho sé. Ah, me n'oblidava, m'he trobat la Mariona. M'ha dit que et digui que li truquis. Nen, la tens coladeta. No para de lligar. Aquest mes ja en porta 4 de diferents. No sé com dóna l'abast. Bé, jo me'n vaig. Crec que algú ha d'anar a classe, oi? Sí, sí. Vinga, ens veiem, adeu. Adeu. Au. No te'l cregues, És un exagerat. Ja. Bé, anem al teatre? Sí, és clar. Truca'm i quedem. Val. Ui, he de marxar pitant. A mi Sí. també se m'ha fet tard. Sí. Sí, adeu. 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 Hòstia, no m'han donat el seu mòbil. Ho sento, t'he de cobrar, la teva cervesa, un entrepà pernil ibèric, un suc de taronja i el cafè de la noia. Són 12,40. Barcelona és la seu d'una important indústria audiovisual i, sobretot, s'ha convertit en un plató que atreu produccions d'arreu. Cada vegada s'hi roden més pel·lícules i anuncis. De fet, en els darrers anys s'han superat els 1.000 rodatges anuals, dels quals més de la meitat són anuncis. I és que a la capital catalana hi ha algunes de les agències de publicitat més premiades d'Europa. També és molt important la producció televisiva de programes i sèries de ficció. I aquests últims anys, la indústria cinematogràfica ha gaudit d'un important impuls, sobretot amb la producció de documentals de directors com José Luis Guerín, Isaki Lacuesta o Marc Recha, així com pel·lícules del gènere fantàstic i de terror. La indústria audiovisual també compta amb un excel·lent elenc d'actors i actrius, molts dels quals treballen habitualment al cinema europeu, com Ariadna Gil, Eduard Fernández, Lluís Omar o Laia Marull. Un altre fet a destacar són els diversos festivals de cinema que se celebren durant tot l'any. El més important de Catalunya és el de Sitges, que actualment és una mostra de referència per a les produccions de cinema fantàstic i de terror de tot el món.